aquest ben dit parlarem de res i gens. L'ús tradicional de res i gens és correcte, però per interferència del castellà, que només té una paraula per als dos significats, nada, hi ha qui tendeix a calcar i substituir gens per res. Hi ha una regla molt fàcil per a seguir el bon ús. Si podem dir en absolut, direm gens. L'obra no m'ha agradat en absolut. L'obra no m'ha agradat gens. Que no parles alemany? Jo, en absolut. Que no parles alemany? Jo, gens. En canvi, si podem dir cap cosa, utilitzarem res. De l'obra no m'ha agradat cap cosa. De l'obra no m'ha agradat res. Què saps dir en alemany? Jo, res. Què saps dir en alemany? Jo, cap cosa. Observem que amb res o gens, la mateixa frase pot adquirir significats diferents. El meu fill no estudia res vol dir que no estudia cap cosa, és a dir, que no cursa cap tipus d'estudi. El meu fill no estudia gens indica que, tot i estar inscrit en algun estudi, no s'hi aplica en absolut. Això no costa res vol dir que no costa cap cosa, o siga, que és gratis. Això no costa gens significa que no costa en absolut, és a dir, que no exigeix esforç. Ben dit, direm res si és substituïble per cap cosa i utilitzarem gens si podem dir en absolut.